Avui volem interpel·lar aquest govern, el govern de l'independentisme del business, el govern del joc de les cadires, el govern que respecta tan poc a si mateix, que considera més important qualsevol procés electoral que els compromisos adquirits amb la gent aquell 1 d'octubre i aquell 21 de desembre. El recorden encara, senyor Artadi? Sembla que no. Pel que sí que ha estat efectiu aquest govern és per dissoldre el Consell Comarcal sense cap auditoria, per amagar les coses a sota de catifes, per intentar que el senyor Ricard Calvo no comparegui davant d'aquest Parlament per donar explicacions, per repartir-se els càrrecs de la corporació amb PSC i amb Ciutadans, o com a mínim per intentar-ho. I també estan estat eficients per repartir-se 523 sous dels càrrecs de consellers, de càrrecs directius d'entitats del sector públic, a instituts, a consorcis, a consells, a fundacions, un total de més de 36 milions d'euros anuals amb els quals jugar al joc de les cadires. I és que malgrat els retrets i malgrat les desavinences que són evidents i que hem vist en aquest mateix ple, són 13.800.600 milions d'euros per Esquerra Republicana, 14.100.400 milions d'euros per Junts per Catalunya, en retribucions dels càrrecs i directius d'entitats del sector públic. Estem parlant de sous amb 70.000 euros de salari mitjà. Sabeu de quant és el salari mitjà de la majoria treballadora? De 24.500. I és que el problema no són els càrrecs polítics que qualsevol govern nomena, sinó l'abús que se'n fa i l'alta politització del perfil de les persones que els ocupen. El problema, senyor Artadi, és que aquest govern, davant d'un poble determinat, d'un poble digne, que demana a crits poder-ho decidir tot, ha decidit seguir atrinxerat en l'opacitat dels despatxos, en el repartiment de les quotes i les parcel·les de poder, deixant de banda els reptes col·lectius, deixant de banda a la gent que dia a dia es mobilitza, deixant de banda tot això per oportunisme polític, per processos electorals, i això diu molt de la seva cultura política. Nosaltres seguirem apostant pels reptes col·lectius, seguirem apostant pel nostre poble. Gràcies, diputada.